Aquest és un invent de llum i color. Necessitem un CD i una llanterna. Si reflexem la llum de la llanterna per aquesta part del CDI, es pot veure l'arc de Sant Martí. Però si ho fem per l'altre costat, no es pot veure, sols es veu la llum de la llanterna que reflexa per aquesta part. La suma de tots els colors de l'arc de Sant Martí és el blanc. I per aquí no es veu perquè és de plàstic i hi ha dibuixos. Ho veieu?